Hola, som els nens i nenes de 6è de l'escola FEDAC Sal i tenim unes quantes preguntes per fer-vos. Què és per tu el benestar digital? Per mi el benestar digital és poder publicar vídeos a YouTube tranquil·lament en el meu canal Ethan 2.0. Per mi, el benestar digital és tenir cura del que fas a les xarxes socials. Per mi, el benestar digital és quan tens cura del que dius a les xarxes socials, sobretot les teves dades personals. I per mi, el benestar digital és poder comunicar-me amb tot el món sense problemes. Ethan, tu què fas per protegir la teva imatge a les xarxes? Jo només faig vídeos que he fet jo i els he editat jo, miro de ser educat i no ficar-me amb ningú. Xènia, tu què fas per mantenir la teva privacitat a TikTok? Jo el que faig és, sempre que me creo una compte, me la fico en privada, perquè així tots els vídeos que publiqui només els poden veure les persones que jo segueixo, perquè és molt important tenir la compte privada. Héctor, tu has tingut algun conflicte a les xarxes? Si és així, explica'ns quin és. Jo no he tingut cap, però he vist alguns dels meus companys que li han tret el canal de YouTube quan ja tenia quasi 50 seguidors. Joel, tu creus que passes molta estona a les xarxes socials? A les xarxes socials no, però als videojocs sí, i a vegades la meva mare s'enfada. I ara, l'última pregunta. Què és el que et preocupa sobre el món digital? A mi el que em preocupa és que tinguin dades sobre la meva família. A mi, el que més em preocupa és anar per al carrer i que un noi t'agafi i t'endivini totes les teves coses personals, com per exemple el nom de la teva mascota. A mi el que més em preocupa és que gent que no els he donat les meves dades personals les sàpiguen. A mi el que em preocupa és que em tornin a robar el canal de YouTube. Doncs a mi el que més em preocupa és que la gent es fiqui amb tu o t'insulti per missatge mentre tu realment no has fet res. A mi el que em preocupa és que hi hagi ciberbullying, que ara hi ha més casos. Ha estat una entrevista molt interessant. Adeu i fins a la propera.